Bon dia, soc Cristóbal Aguilera, de l'IRTA. Hem participat en aquesta convocatòria de BlueNetBal intentant resoldre un dels principals problemes que tenim, els que ens dediquem a la recerca, que és com som capaços de transferir tot allò que generem. No? Moltes vegades ens adonem que no en sabem com comunicar-lo. Nosaltres el que hem demanat és que ens ajudin en el disseny, la implementació i l'anàlisi d'un pla de comunicació que ens permeti portar més enllà del que nosaltres sabem fer la nostra tecnologia que tenim desenvolupada i patentada, que són els sistemes de recirculació aplicats a l'aqüicultura, els nostres sistemes IRTAMAR. El fet d'aconseguir treballar amb professionals, en aquest cas professionals del món de la comunicació, ens ha ajudat sobretot a entendre com són les maneres, les formes, la disciplina i sobretot l'estructura formal que hem de fer perquè la comunicació sigui més efectiva. Aquest recolzament dintre de la xarxa el que ens ha portat és a identificar quins són els punts crítics que tenim que fer i com adaptar-nos a les noves maneres, a les noves tecnologies de comunicar el nostre coneixement, les nostres tecnologies i que arribin a sectors molt específics, que moltes vegades no són conscients de que tenim tants. Aquest programa ha estat molt interessant perquè per primera vegada a nosaltres ens ha permès fer coses una mica diferents, no? Tindre una idea de que no tot són plans d'innovació, no tot són patents, no tot és transparència, sinó que moltes vegades el que és més important és saber comunicar tot allò que fa i que allò tingui un impacte que hi vagi més enllà. El recolzament que hem tingut de l'equip de la xarxa i sobretot l'acompanyament de professionals del sector de la comunicació ha estat magnífic. A nosaltres ens ha permès aprendre, identificar, tindre sentit pràctic de tot el que estem fent i sobretot conèixer les diverses eines moltes vegades allunyades del nostre tarannà, de la nostra manera de ser, que ens han ajudat a apropar-nos a diverses metodologies per poder comunicar adequadament i amb impacte tot el nostre coneixement i sobretot com transferir aquest desenvolupament de coneixement que fem.